pel que fa a tot el que té a veure amb la llei del referèndum, el decret de convocatòria suspesos, la llei de transitorietat aprovada ahir, molta de la pressió, molt del focus està posat en els alcaldes. Per què? Doncs perquè d'entrada ja hi ha 560 alcaldes que han notificat a la Generalitat que cediran locals municipals per aquesta consulta, per aquest referèndum. Són els que fins ara han contestat afirmativament a la carta de Puigdemont i Junqueras, que van enviar dimecres a tots els consistoris catalans. Els donaven un termini de 48 hores, de fet acaben d'aquí poc, perquè comuniquessin si pensaven col·laborar amb l'1 d'octubre. Molts dels 122 ajuntaments encapçalats pel PSC i que governen sobre una població de 2.200.000 persones ja han dit que no pensen deixar equipaments locals. Avui tenim l'oportunitat de parlar amb un d'aquests alcaldes, que a més és el president del Partit dels Socialistes de Catalunya. Àngel Ros, bon dia i bona hora. Hola, molt bon dia. Vostè ha contestat aquesta carta ja? No, encara no l'he contestada perquè la vam rebre i la vaig passar als serveis jurídics de l'Ajuntament, a la Secretaria General, perquè em fessin un informe jurídic veient també la llei del referèndum que havia aprovat al Parlament. Suposo que al llarg d'avui em donaran aquest informe jurídic, però vaja, amb la sentència del Tribunal Constitucional crec que el tema des d'un punt de vista legal doncs estarà clar i el que és evident és que sempre he mantingut que l'Ajuntament de Lleida complirà la legalitat, estarà dintre de la llei i la llei, òbviament, comença per l'Estatut d'Autonomia i per la Constitució. Les dues formen part de la llei que ha de complir qualsevol llei que s'aprovi en el país. Per tant, entenem que aquest és un tràmit de portar-ho als serveis jurídics, però la decisió, per entendre'ns, està presa perquè sap vostè amb tota seguretat què li dirà el seu secretari? Bueno, des d'aquesta nit en la qual el Tribunal Constitucional ha suspès cautelarment el decret de convocatòria i la llei, doncs sembla que és així, no sé si hi haurà recursos, etc. Òbviament, com molts ajuntaments hem fet, hem demanat l'informe als serveis jurídics, és el que toca, però és evident que la declaració d'inconstitucionalitat de la llei doncs deixa clar el que sortiríem del marc legal dintre fent aquest referèndum. Vostès, els alcaldes, de fet, ara mateix tenen unes quantes coses sobre la taula. Tenen la carta del president i el vicepresident de la Generalitat, també tenen una carta del secretari d'Administracions Territorials, Bernardo Bermúdez, que els alerta justament contra la col·laboració en un referèndum il·legal, i no sé si els hi ha arribat també el que segur que els hi arribarà, perquè així ho va demanar el president del govern, Mariano Rajoy, al Tribunal Constitucional, un advertiment específic del Tribunal Constitucional. No, jo almenys no he rebut cap carta de Madrid, per descomptat que no del Constitucional ni del Ministeri. Però, miri, jo crec que ja, en aquest moment, doncs ja fa temps, s'està intentant, entre cometes, municipalitzar el problema en el referèndum. No, escolti, els que deixen votar o no deixen votar no som els alcaldes ni alcaldesses. Miri, ni els alcaldes convoquem el referèndum, ni fem les lleis que avalen un possible referèndum, ni disposem, a més de la logística. La immensa majoria de les meses electorals en les ciutats i pobles del país no són municipals, sinó que són fonamentalment escoles públiques que són de la Generalitat i fins i tot a nivell censal el cens tampoc és municipal. No s'ha de confondre cens amb padró d'habitants. Per tant, s'està intentant municipalitzar el problema. Jo crec, perquè està clar el fracàs polític i jurídic de l'opció que el govern va prendre del referèndum i s'està intentant municipalitzar el problema. No, res més lluny, i això als ciutadans els hi hem de deixar molt clar. Qui deixa votar o no deixa votar i qui ha organitzat aquest procés d'independència no som els ajuntaments, és el govern. Sí, però senyor Ros, hi ha municipis que ho veuen del tot diferent i alcaldes que ho veuen del tot diferent. Ja hi ha gairebé 600 alcaldes que han fet saber a la Generalitat que sí que col·laboraran. Sí, aquesta és la riquesa del país, aquesta pluralitat i aquesta, alhora, de pluralitat,
societat civil força cohesionada, i això justament és el que trenca aquesta estratègia del govern, aquest referèndum. Miri, deixi'm fer una pregunta. Valia la pena intentar construir un estat per dividir el país? Sincerament, alguns pensem que no, i que hi ha altres estratègies de relació de Catalunya amb la resta d'Espanya que són les que es tenien que haver dut a terme i que estem segurs que són les que s'acabaran duent a terme. Ja ho saben, alguns, davant de el que darrerament en la Catalunya moderna genera el problema que estem patint ara, és una sentència just del Constitucional de fa ja 10 anys que lamina un estatut que havíem aprovat el poble de Catalunya i les Corts, el Congrés dels Diputats. Però la solució a aquest problema podia haver vingut de moltes maneres, amb lleis orgàniques, amb una reforma de la Constitució, que jo crec que és el que el moment polític està cridant, que necessita una reforma d'una Constitució que ens ha anat molt bé perquè ha permès canviar de dictadura a democràcia, però que, evidentment, aquesta societat ha canviat i toca una reforma constitucional. Els socialistes afegim, per anar cap a un model federal, altres tindran altres visions. El que no calia, el que no era la bona sortida, és el referèndum de la independència. Perquè no ens enganyem, el referèndum no va de democràcia, va d'independència. Senyor Ros, hi ha uns quants ajuntaments, crec que si no em falla la memòria, 51 ajuntaments socialistes que formen part de l'Associació de Municipis per la Independència. Hi ha alguns alcaldes del PSC que han dit que facilitaran aquesta votació. Se sancionarà als alcaldes del PSC que col·laborin amb aquest referèndum? No és la nostra voluntat sancionar cap alcalde. Els ajuntaments i el Partit dels Socialistes en particular, pel que fa a la política municipal, han sigut sempre respectuosos amb les identitats locals i amb la manera de fer local. Jo estic segur que serà la mínima expressió el nombre d'ajuntaments presidits per socialistes que puguin sortir del marc legal i sortir d'una estratègia, en definitiva, que hem definit d'avançar cap a una reforma constitucional. Jo crec que serà mínim. La nostra voluntat, òbviament, no és de fer cap sanció, d'abordar el problema per la via de la sanció, el que sí que, òbviament, tothom que surti del marc legal tindrà les conseqüències de sortir del marc legal. Això és evident. Hi ha unes regles del joc i hi ha un estat de dret que té unes capacitats sancionadores, però no és l'interès, evidentment, del partit, ni el partit tirarà endavant una estratègia de sancions. I pel que fa als pactes que vostès tenen en alguns ajuntaments donant suport, en aquest cas, a alcaldes o alcaldesses, que sí que han dit que facilitarien aquest referèndum. Estic pensant, per exemple, en Badalona. El Partit Popular, ahir Xavier García Albiol els demanava a vostès que trenquessin el suport que donen a Badalona pel fet que la seva alcaldessa havia dit que s'implicaria. Jo crec que el que està molt clar és que els regidors i regidores socialistes que estan en ajuntaments que sí que recolzen el referèndum deixaran clara la seva postura diferenciada de l'equip de govern i del conjunt dels regidors que recolzin el referèndum. Jo estic segur que això ho faran. El que no sé si això pot tenir repercussions en el govern. Pensi que els governs municipals funcionem amb una clau local de projectes, de projecte global de ciutat, i pot ser que hi hagi, i és el normal si estan compartint govern, que hi hagi un projecte de ciutat que, en definitiva, comparteixen diferents partits polítics, entre els quals els socialistes, i això els permet governar junts. Però estic segur que els regidors i regidores socialistes marcaran la seva diferència. Fixi's que són dues dimensions les que remarquem els socialistes. No és només legalitat, i a mi em sap greu que el govern de Madrid s'ha focalitzat estrictament en la legalitat. No, és la legalitat i és la política que cal fer, que per nosaltres no és la independència, sinó és la de buscar un altre marc de relació